Doncs vinga, seguim i ara parlem del Club Vela Platja Llarga, que haurà d'enderrocar la part d'instal·lacions que van quedar afectades, de fet greument afectades, pel gran temporal del dia de Santa Tecla de 2022. Segurament tots recordeu aquell dia, bueno, aquella Santa Tecla, que va ploure doncs, moltíssim. De fet, va haver-hi molts desperfectes a diferents punts de la ciutat, i un d'aquests desperfectes va ser justament això, el magatzem dels caiacs del Club Vela Platja Llarga. Laura, com dèiem, enderrocar. En parlem amb el president de l'entitat, en Manuel Pérez Saavedra, que ens acompanya als estudis. Manuel, què tal? Molt bon dia. Bon dia. Bon dia. Crec que vam, recordo, que vam fer una... Vam fer un directe allà cap d'unes setmanes que es veia perfectament l'esvoranc, no? la part del terra caiguda, no? Perquè teniu allà el torrent al costat. Sí. I hi ha hagut sí. pluges després, també, perquè de fet hi ha hagut nous episodis, no? No tan fortes com aquelles. Sí, això va ser un episodi excepcional. A la Santa Tecla del 22 va haver aquells aguats que van afectar sobretot molt a la zona de boscos. Llavors la riera que baixa pel costat nostre va baixar molt plena, més que mai. De fet, ja feia anys que veiem que cada vegada passava més a prop, i en aquesta ocasió llavors em van portar una part del magatzem. Uh-huh. Són uns 40 metres de magatzem i una part de la zona social on tenim, bueno, on fem unes barbacoes uh-huh. i actes commemoratius i demés. Això va a terra, tot això haurà d'anar a terra, no? Segons costes, no? Per aquí hi ha hagut... La zona comuna la podem recuperar perquè és una zona no tancada, exterior, i la zona i el que és el magatzem ens obliguen a enderrocar-ho. Nosaltres vam demanar permís per reparar-lo, però entenent que com que ha caigut és una reconstrucció i llavors ens obliguen a enderrocar. Tenim una ordre d'enderroc de costes de l'Estat que en principi Generalitat, que és la propietària, l'ha assumit com a tal. Uh-huh. I ho executarem, ho intentarem fer abans de l'estiu. Ens agradaria, perquè ara a finals de juny comencem amb els casals i demés, i tot i que no és perillós perquè està apuntalat, dona molt mala imatge. I clar, ja portem a més 2 anys amb aquesta situació. Els diners els tenim perquè van cobrar del consorci d'assegurances una quantitat, uns 34.000 euros o així. I amb això pretenem fer l'enderroc i adecentar tota la part, vull dir, recuperar la zona social i recuperar el nivell del terreny, perquè ara n'hi ha un esborrany, de manera que quedi com ha d'estar. Uh-huh. 2 anys, que vol dir 2 estius, Sí. Déu-n'hi-do, no? Perquè sí. costa a vegades que es posin d'acord, no?, les administracions. Bueno, que clar. És això, no?, com es posaven d'acord, costes i la Generalitat, bàsicament. Clar, bueno, la dinàmica que porten des de costes de l'Estat és que cada vegada més obliguen a retirar els edificis de la platja, tot ve del canvi climàtic i de les pujades de nivell del mar, que nosaltres estem veient des de fa temps, i d'alguna directiva europea que obliga a cada vegada endarrerir més la línia de costa. Llavors ells insten cada vegada que n'hi ha un episodi com aquest a anar en retirant els edificis. Per exemple, ara crec que a Platja d'Aro han obligat a enderrocar una escola de vela pel mateix cas. I van darrere d'alguns clubs del voltant, com Torredembarra, que també els estan pressionant per moure alguns edificis, o ho han fet fins i tot enderrocar algun passeig, no? Com el de, crec que és el de Creixell, i en la Pineda també. Bueno, és la dinàmica en què ens trobarem. Nosaltres ho entenem, vull dir, vivim la platja, fem esport allà, i ens agrada la platja natural, perquè és el nostre medi. El que passa que, clar, necessitem unes instal·lacions per desenvolupar la nostra activitat, que no podem estar en un altre lloc que allà, perquè fem esports de platja, no podem anar en un pavelló, per dir-ho d'alguna manera. Uh-huh. Llavors, amb aquesta dinàmica que porta costes, ens van, bueno, quan van demanar el permís per recuperar la part caiguda, ens ho han denegat i ens obliguen a entrar per una part. Què passa? Que com que l'edifici és propietat de Generalitat, nosaltres estem allí amb una sessió d'ús a través de la Federació de Vela, que l'anem renovant cada 2 anys. Clar, Generalitat no volia, però al final acaben acceptant que aquesta serà la dinàmica. Ha portat 40 anys, no? Allà, sí, com... nosaltres portem 40 anys, el que passa que, clar, anem renovant aquesta sessió d'ús cada 2. Això ens deixa en una situació complicada per poder invertir o fer programes a més llarg termini, perquè, clar, cada 2 anys hem d'anar renovant aquesta sessió d'ús. De fet, quan va ser el temporal, estàvem a punt de renovar per una concessió a 15 anys, que la teníem ja encarrilada. Que passa que, clar,
arran de tot això, com que l'objecte de la concessió estava en precari, doncs se va aturar. De fet, ara estem per renovar l'original, la concessió de 2 anys, i a llarg termini pues, la idea és fer-la de 15. En aquest espai, eh? És a dir, tot allò que estàs dient de que, bueno, allò que diuen, quan veus les barbes de tu vecino remojar, pones, no? O sigui, t'allà posa les teves a remullar, no? A veure, a llarg termini Costa s'ho té molt clar. Pel tema mediambiètic, eh? Sí, pel tema d'augment del nivell del mar, etcètera, etcètera, sí, sí. El canvi climàtic. A llarg termini ens instan a endarrerir les edificacions, a moure-les cap al darrere. El que passa que això és un projecte que nosaltres no ens oposem, ens sembla molt bé, vull dir, sempre que tinguem espai per fer el nostre esport, però és molt complicat de gestionar, perquè n'hi ha moltes administracions involucrades, l'Ajuntament, Diputació, bueno, Generalitat, que és la propietària, i Costa ens diu, bueno, de moment acceptem aquesta solució, però anem pensant en que a llarg termini aquests edificis s'hauran de moure cap al darrere. Darrere hi ha un pàrquing, un pàrquing i un aiguamoll, no? És a dir... Sí, bueno, darrere a la part del pàrquing. La part del pàrquing. Sí, però estan darrere de fer això amb molts altres edificis, per exemple, la carretera que passa per davant del Llot ara mateix, ja fa temps que diuen que aquesta carretera no pot estar, que volen fer-la pel darrere. Vull dir, el que passa que són tràmits molt complicats, en els que n'hi ha moltes administracions involucrades, i nosaltres al final som un club esportiu que portem ahir 40 anys i hem anat creixent. La veritat és que estem molt contents a nivell esportiu, perquè cada vegada som més i tenim, bueno, èxits esportius. Allí has de comptar que tenim 4 federacions involucrades. Tenim la Federació de Vela, que és la que té el permís d'ocupació, la Federació de Natació, la de Piragüisme i ara últimament la de Salvament i Socorrisme, que és una disciplina nova, uh-huh, molt xula, que practiquen molts jovenets de la franja de 12-15 anys, que és un bon futur. I són modalitats noves molt, molt interessants. I clar, amb tots aquests esportistes de diferents disciplines involucrats, ens veiem en una situació que ja ens agradaria que fos millor. Però bueno, portem així 40 anys i ahí estem. Vull dir, nosaltres programem moltes activitats de, sobretot de casals a l'estiu. Que comencen aviat, no? Perquè deuen començar, sí, el, no? El juliol, no? Sí. Juny-juliol. Ara, maig i juny tenim escoles que venen a provar el mar. Venen un dia o dos durant maig i juny. I a finals de juny ja comencem amb els casals, fins a principis de setembre, que allotgem uns 100 nens, més o menys, amb diferents modalitats en funció una mica de l'edat. Tenim des de 6 anys fins a 17. En principi fan més casal d'esbarjo, de relació amb el medi i de provar el mar, però evidentment no pujats en una embarcació tots sols, però sí que pujan, són acompanyats. I això ho anem millorant fins al final, als 15-17, que ja acaben navegant. De fet, molts d'aquests nens són els que ara tenim de monitors allà, perquè han crescut al club, i són els que van generant afició per la vela, que és el que ens mou a nosaltres, perquè nosaltres som una entitat sense ànim de lucre, que l'únic que fem és esport al mar. Vull dir, perquè moltes vegades ens veuen com que som un negoci o a la platja, i tot al contrari. O sigui, nosaltres promovem l'esport de la vela i altres esports, com he dit, i promovem les activitats esportives. De fet, tenim competidors de renom nacional, ara, en natació, en surf esquí, que és una disciplina de caiac molt nova que es practica al mar, i tenim molt bon nivell, la veritat, amb molt bons resultats. I ara és època de competició, encara? Sí. Ara estan competint, va ser el Campionat d'Espanya ara fa poc d'Aigües Obertes, a Sevilla, per exemple. Ara tenim la Copa Catalunya, va ser també la setmana passada d'Aigües Obertes, també. És de Calla, crec que d'aquí un parell de setmanes se van també a la Copa Catalunya, si no recordo malament. Vull dir, es continua. Nosaltres, de fet, ens agrada quasi més el mar a l'hivern que a l'estiu. Perquè el gaudim nu, entre cometes, és a dir, tal com és. Sorprèn a vegades veure-us a Nadal a l'hivern amb el neoprè, que a vegades veus gent que surt a Nadal. Bueno, n'hi ha un parell que sempre s'obliden el neoprè. Això diuen, me l'he oblidat. Sí, són molt valents. Sí, això és una activitat molt xula. La combinen amb activitats de piscina,
dos dies a la setmana i el diumenge nadant al mar. I a l'estiu fan tres dies de mar. I després tenim l'equip de kayak, de surf esquí, que entrenen tres dies per setmana, tot l'hivern, al migdia. I després els caps de setmana se'n van a competir. Han estat allà a Villajoyosa, en Alacant. I els de salvament igual, van entrenant, crec que ara cada dues setmanes i inclús cada una. Acollim a cinc clubs de la província que fan entrenaments de salvament a la platja en el nostre club. El Ploms, el Tàrraco, el Riudoms i algun més, només Vilaseca, només vull deixar que si no. I bueno, aquesta és la nostra activitat. Socorrisme i salvament, salvament i socorrisme, clar, aquí imagino que hi ha molta sortida a l'estiu, no? Des de Creu Roja, no? D'altres punts de vigilància, no? Piscines, bueno, és una disciplina esportiva. Esportiva. Sí, sí, el que fan és combinar diferents esports. Fan carreres, fan rescat amb dummies d'aquests en piscina, i després fan com una mena de rem en les tables aquestes petites que fan de socorrisme que remen amb els braços. Sí. I amb això fan competicions que amb diferents distàncies, combinacions dels diferents esports. Però és molt xula perquè fan una mica de tot. Ara està molt de moda. Tenim molts jovenets que estan, ho practiquen. I nosaltres encantats d'acollir aquest esport al club. Imagino, Manel, que ara esteu amb el calendari, no?, mirant a veure dates, no?, possibles, sí. Parlant de roba, perquè clar, ens de mirar que no coincideixi, clar, hauran d'entrar obres, no?, o han d'entrar màquines, entenc, a fer l'enderroc, o serà manual, no sé, perquè parlem d'uns 40 metres quadrats, més o menys, sí. No?, és la part final de l'edifici, la que toca el torrent, són sí. 40 metres quadrats, és a dir, que potser es pot fer manual, no sé, no en tinc ni idea. Sí, no, amb màquines. Però heu de calcular molt bé, no?, és a dir, quan es fa, no? Sí, de fet no estem segurs que el puguem fer abans de l'estiu, ho intentarem, però clar, nosaltres a mitjans de juny ja comença molta activitat al club i és incompatible. Però bueno, estem pendents dels permisos, ho accelerarem tot el que puguem. De fet tenim els diners per fer-ho, però bueno, intentarem fer-ho abans de l'estiu. Per una qüestió també d'imatge, o sigui, no és que sigui segur, però està delimitat i demás. Però, clar, això no queda bé si acollim nens. La idea és fer-ho, sí, ho intentarem abans de l'estiu. Sí, però ara, mira, el 15 de juny tenim jornada de portes obertes al club, que és un dissabte. Tot el juny, entre setmana, anem tenint les escoles. Els caps de setmana ja comença a venir molta gent a entrenar i muntem activitats de petites regates i demés. I després de Sant Joan, el 25, ja comencem amb els casals. O sigui, el calendari comença a estar atapaït com per això. També és veritat que l'obra no és molt complexa perquè és molt fàcil l'accés i perquè està tot obert i enderrocar això no pot costar més d'un parell de setmanes. Però bé. Pues condiciona l'activitat, això sí, condiciona l'activitat del club. Sí. I tal com està ara, la veritat és que tampoc ens afecta. O sigui, ja portem dos estius, bueno, no, un... amb el club en aquesta situació i com que és una cantonada i està delimitat, el funcionament no ens afecta massa. Ens condiciona que hem hagut de reubicar i en altres espais el que teníem allà, però l'activitat es pot desenvolupar en seguretat i en tranquil·litat, però clar, no és de gust veure això, és molt dramàtic, no?, veure l'edifici. Es veu l'esborant, sí, perfectament. Bueno, hi ha algunes embarcacions que van volar, també, recordo, no?, que en parlàvem, també. Sí, tenim vora unes 20 embarcacions afectades, i això és l'altra part del litigi que estem reclamant a la companyia d'assegurances que es les cobreixi, però ara anirem a judici, perquè portem també un any i mig reclamant amb peritatges i demés, perquè ells aleguen que, com que és la via pública, això no ho cobreix, perquè és com si tinguessis un cotxe al carrer, per dir d'alguna manera. Nosaltres aleguem que no, que són les nostres instal·lacions. De fet, tenim un permís de varada, això és zona de varada oficial, perquè concedit. I bueno, ja estem discutint. No reclamem massa, reclamem uns 20.000 euros, però clar, n'hi ha gent que ha perdut el barco. Va haver uns 20 barcos que van acabar tots en una pelota. Pensem que va ser una trompa marina que va entrar, perquè la forma en la que estaven, no sé si vas veure les imatges, estaven tots amuntegats. Sí. I ara estem, bueno, ara estem amb això, amb veure si recuperem, també perquè va afectar alguns barcos nostres de l'escola, que els necessitem i hem hagut d'avançar els diners per reparar-los, perquè els necessitem. I bueno, a veure
quan s'acaba, però bueno, doncs, aquests litigis són sempre complicats i les companyies doncs, van a lo que van i tenen molts experts i complicat. Parlem del 2022, d'aquell temporal de Santa Tecla, que clar, és que me'n recordo perfectament. Jo crec que tothom que ens està escoltant se'n recorda perfectament perquè Tarragona Ciutat va fer una bona trompa d'aigua no, i es va notar doncs, moltíssim durant bueno, bona part del dia, perquè va ser un temporal que va persistir, que demà també plovia, va seguir plovent. I va ser molt puntual. Oh, sí, sí, de cop i volta, pam, allò. Sí, els marcadors que tenim, el que ens deia la gent, és que van cobrir els 200 i pico llitres a la zona de boscos en una hora. Jo tinc amics que tenen estacions meteorològiques i dades que tenim que ens envien i és que va ser molt puntual. Però els fenòmens d'aquest tipus sempre són així. Fa poc va caure un Altafulla, no? una granizada, no, sí, sí. Que va ser qüestió de... Nosaltres no ens vam enterar en Altafulla i allà va caure que semblava que havia nevat. A mitja hora, sí, sí. Sí, sí, perquè són fenòmens molt puntuals. Uh-huh. I allí, pues, clar, tenim la riera que baixa de boscos i va recollir, va replegar tota l'aigua. No es pot desviar, no? Evidentment, no. No, no. El que estem mirant ara és d'enxamplar aquesta sortida, per això ens demanen... Clar, tu pensa que allí tenim, a més de les administracions que t'he comentat, també està l'ACA, que és la que gestiona la riera, que també diu la seva. Llavors, el que demanen és que enxamplem la sortida d'aigua. Per això es fan en retirar-nos ni que sigui aquests 6 metres, que evidentment afectava la riera, per deixar pas a l'aigua amb més seguretat. L'aigua que ve de sota de la via del tren, és a dir, que sí. El torrent aquest ve de sota, sí. La via del tren de l'altre costat. Té un pas molt estret. Sí, sí. També és veritat que abans se dissipava quan estava al pàrquing, no sé si recordes que abans hi havia un pàrquing, i ara amb tota aquesta regeneració dunar que s'ha fet... Desvia l'aigua. Sí, l'aigua la condueix cap al nostre edifici. I ha complicat una mica la situació, però bueno, jo crec que també l'Ajuntament farà la seva, per lo que m'han dit, enderrocaran la depuradora, que està al costat, i reubicaran la situació d'aquest sistema dunar per donar-li sortida a l'aigua. Perquè és l'Ajuntament el que gestiona aquest espai. Tot i que la parcel·la és de Generalitat. Ja et dic, és que estem en el Triángulo de les Bermudes. Uh-huh. Tenim moltes administracions. L'Estat, que gestiona l'espai públic, Generalitat, que és la propietària, l'Ajuntament, que gestiona l'espai, i l'ACA, i bueno, la Federació de la que és la concessionària i nosaltres que tenim una sessió d'ús. Al final és... El triangle. El triangle de les Bermudes. O sigui, en aquest punt se concentren molts interessos. Avui ho hem explicat, com està la situació. I l'altra vessant és, com dèiem, la part de social i esportiva, doncs, que va bé. No? Sí, aquesta... en això estem molt contents. I que qui vulgui animar-se també. És a dir, si algú es vol animar, perquè ara ve el bon temps també, no?, a formar part del club, doncs... Sí, de fet, jo vinc aquí a parlar del meu llibre. Vull dir, el que m'interessa és que la gent sàpiga que ara comencem una temporada d'estiu amb molta il·lusió i que hem muntat uns casals molt xulos per als nens. I que cada vegada són millors. Ara hem renovat l'equip directiu, moltes embarcacions, i pensem que estaran molt bé. Animo a tothom a que vingui el dia 15 de juny a les portes obertes i que inscrigui els nens a fer les activitats perquè està molt bé, us ho passa molt bé. A partir de 6 anys, has dit abans? A partir de 6 anys, sí. Hi ha 3 franges d'edat. Tot això al nostre Instagram i a la web el podeu veure i us podeu inscriure. És aquest dissabte, no l'altre, el següent, el dia 15 de juny, això és d'aquí. 15 de juny, sí, farem portes obertes amb totes les disciplines i es podran provar de manera gratuïta els esports d'aigua. Molt bé, doncs Manel Pérez, sí. President d'entitat, gràcies. Que vagi molt bé, sort, deixem tocar fusta. Sí, a veure. Que s'alinin els astres i les corrents del mar, també. Sí, I que tot vagi bé. Però vaja, la part social, com veiem, va molt bé. I el dia 15, doncs això, tothom cridat que va molt bé, i a la canalla en costa que li agrada molt. Quan ho proven, és sí, com una droga. Sí, surten molt contents, s'ho passen molt bé. Vull dir, surten... Clar, és que és el que tenim aquí, tenim el mar i això s'ha de potenciar, ho han de provar alguna vegada en la vida. Jo sempre reclamo que això ha de ser molt popular. Hi ha un lloc com la Llarga que és un espai increïble. Sí, sí, sí. Manel Pérez, gràcies, que vagi molt bé i no sort el dia 15. Ens veiem. Vinga.